Veig les flors lluir amb pàl·lids colors. Ben aviat ens dirà adéu-siau l'estació. Ara el sol ha tornat, ja no plou, i la suau brisa blava els núvols mou. Et veig, ai amor, per tot arreu, pel camí que vam recórrer tots dos, avui i demà i per sempre més. Conservaré el teu record. I l'eternitat floreix però no es marceix. Escolta els batecs del meu cor. Més que ningú, t'estimaré en aquest món. Per sempre més seràs el meu únic amor. Però, Aoi, per què ho fas, això? Aoi. Amistançament. Kaoru. Ho he decidit, no tornaré a casa del Sakuraba. Encara que hagi de renunciar a tot, vull estar sempre al teu costat. Per això, sisplau, vull que com a esposa em facis teva ara aquesta nit. I ara què faig? No ho hauria d'haver dit. Què deu haver pensat de mi en Kaoru? Deu haver pensat que sóc una qualsevol. Però és que ja fa molt temps que vaig decidir que volia que fos ell. Que m'entregaria totalment a ell, en cos i ànima. Totalment. En cos i ànima. No sé si me'n sortiré. Espero que en Kaoru em vulgui acceptar. Faré tot el que pugui, perquè algun dia seré la dona d'en Kaoru. Hola, com estàs? Escolta, Kaoru. Kaoru, què et passa, Kaoru? Què passa? Perdona'm, m'he marejat una mica. Tens molta febre. Ai, pobret. No t'amoïnis, que estic bé. Ho veus? Estic... Oh, Kaoru! Kaoru, què tens? Kaoru! Gràcies, et portes massa bé. Si ha sigut culpa meva. Què? Perdona'm. Per culpa meva has caigut malalt. Això no és veritat. Només de tenir-te al costat ja em sembla que em refaci. M'agrada que siguis aquí. Ah, sí, de veritat? T'aixugaré la suor. Tu estigua't quiet i no et moguis, eh? I ara no cal, dona, ja ho faré jo. No siguis així, deixa'm que t'ajudi, entesos?
Em sap greu. No és gens agradable de veure, oi que no? Oi. I dedicaré el temps que calgui a curar-te aquestes ferides tan terribles. Deixa'm que em quedi per sempre al teu costat. No me'n vull separar mai més de tu. Vaja. Gràcies, de debò. Kaoru, em sents? Que tens fred? Sí, una mica. A veure, que et podries girar només un moment de l'altre cantó. Sí. Escolta, No et giris. No em miris, sisplau. perdona. És l'únic que puc fer per tu. Estàs més calent, ara? Sí. Noto l'escalfor de la boi. Noto els batecs d'en Kaoru. Què? Ja et trobes més bé, avui? Sí, molt millor em trobo, gràcies. Què? Que bé, sembla que ja t'ha baixat la febre. Ostres, quin ensurt! Que et passa alguna cosa? Què tens? Què? Res. Això ha sigut perquè et vas entregar en cos i ànima a cuidar-me. Què? En Cosi. Ja ho crec que sí. Després d'allò ens vam adormir de seguida. Segur que ha sigut decisiu perquè em curés del refredat ben de pressa. Ostres, noi, quines coses que dius. Val més que t'estiris una estoneta més. És tan maca. Els acabats de casar segur que se senten així mateix. Què ha passat? Ja ho sabia, que et trobaria aquí. Però, mare... És sa mare?